Wave Beats Music. Wave Beats Music. Wave Beats Music. Sent les 6:10. Donem inici al ple extraordinari d'avui 26 de març del 2025. Excusem als membres del Partit Popular que per les seues raons no han pogut vindre i donem pas al primer i únic punt d'aquest ple, l'aprovació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa de recollida i transport de residus. En compliment amb el que indica la Constitució espanyola i d'acord amb el bloc de constitucionalitat en matèria de medi ambient, es va aprovar la llei 7/2022 de 8 d'abril de residus i sòls contaminants per a una economia circular que estableix el règim jurídic aplicable a Espanya amb caràcter bàsic a residus, de manera que incorpora a l'ordenament intern les regles que requereixen rang legal de les directives sobre residus aprovades per la Unió Europea en 2018 i, en conseqüència, deroga l'anterior llei 22/2011 de 28 de juliol de residus i sòls contaminants.
En aquest context, la Llei 7/2022 regula, entre altres mesures, les competències de les ens locals en matèria de residus, concretant així el que es disposa en els articles 25.2 i 26 de la Llei 7/1985, de 2 d'abril, reguladora de les bases del règim local, i d'altra banda, en la seva disposició final, octava, contempla l'obligació de les entitats locals d'aprovar ordenances que s'adapten a aquesta llei per a garantir el compliment de les noves obligacions relatives a la recollida i gestió de residus de la seva competència en els terminis fixats. Aquesta alcaldia, considerant que es compleix els requisits necessaris continguts en les normes legals citades anteriorment i que les quotes fixades en l'ordenança fiscal reguladora de la taxa s'ajusten als costos previsibles derivats de la prestació del servei públic per la recollida i transport de residus de Castelló de Rugat, a aquest efecte es proposa al ple de la corporació l'adopció del següent acord. Primer, aprovar provisionalment la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa de recollida i transport de residus, en els termes del projecte que s'anexa en l'expedient. Segon, exposar al públic l'anterior acord mitjançant anunci que s'inserirà en el tauler d'anuncis municipal durant el termini de 30 dies hàbils, a comptar des del dia següent a la publicació d'aquest anunci en el butlletí oficial de la província, des del qual els interessats podran examinar l'expedient i presentar les al·legacions que estimen oportunes. Així mateix, estarà a disposició dels interessats en la seu electrònica d'aquesta entitat. Tercer, considerar, en el cas que no es presenten reclamacions a l'expedient, en el termini anteriorment indicat, que l'acord és definitiu sobre la base de l'article 17.3 del text a refondre de la llei reguladora d'hisendes locals, aprovat pel Reial Decret Legislatiu 2/2004 del 5 de març. Quart, derogar l'ordenança fiscal de la taxa de recollida de FEM vigent en aquest municipi des del dia 1 de gener del 2013. Cinquè, facultar a l'alcaldia per inscriure els documents relacionats amb aquest assumpte. Així mateix, passe a detallar els preus de l'ordenança. Abans d'explicar els preus en els que va quedar-se, m'agradaria fer públics la taxa de FEM, que en l'ordenança del 2013 que acaba de dir estan fixats. En les vivendes n'hi ha un cost de 80 euros, en les indústries i comerços un cost de 168 euros, en els supermercats un cost de 785 euros, cafeteries, bars, tavernes, pubs i hamburgueseries un cost de 722 euros, indústries agroalimentàries 540 euros i restaurants i salons de banquets 1.981 euros. Aquesta és la modificació de la taxa de FEM que es va fer a l'exercici 2012. Per al 2025 presentem les següents quotes, les següents taxes. De FEM domèstic, una quota de 60 euros. De FEM industrial, 155 euros. FEM industrial agroalimentari, 375 euros. FEM en gasolineres, 300 euros. FEM en locals comercials, 130 euros. FEM en cafeteries, bars i pub, 300 euros. FEM en tendes d'alimentació, 200 euros. FEM en supermercats, 300 euros. FEM en restaurants i bars amb servei de cuina, 495 euros. Aquesta ordenança entrarà en vigor l'1 de gener del 2026. Encara que la taxa esdevenga anualment, aquest Ajuntament girarà el rebut en 2 terminis. El FEM, com bé sabem, és un servei mancomunat i aquesta ordenança no som els únics que l'hem tingut que aprovar i modificar. L'han tingut que modificar i aprovar tots els municipis d'Espanya abans d'abril del 2025, tal i com marca la llei. Les despeses del servei al 2024 han estat en 88.946 euros, dels quals s'han recaudat per la recollida de FEM
30.745 euros, el que suposa un dèficit aproximat de 58.000 euros que l'Ajuntament hauria pogut invertir en altres partides. Per això i perquè la llei ens ho marca, hem tingut que fer aquesta modificació perquè s'ha de recaudar allò que ens costa el servici. I sense més, jo no tinc res més que explicar, passem a votació d'aquest punt. Vaig a favor de la modificació de l'ordenança de la taxa de recollida de residus. Per unanimitat s'aprova aquesta modificació. I sent les 6:18, donem per finalitzat aquest ple ordinari. Bona setmana a tots.